Aquest és el panteó de la família Vilaró. Aquest bonic panteó el va fer realitzar Pasqual Vilaró i Piera, qui fou un pintor i posteriorment també fabricant de teixits de cotó. Juntament amb el seu germà, Vicenç Piera, van fundar una fàbrica al carrer Sant Pau de Barcelona. I gràcies a l'èxit dels seus estampats en els teixits va tenir un gran creixement. Fins i tot la Junta de Comerç de Barcelona el va anomenar professor en dibuix d'estampats. No obstant això, la greu conflictivitat social que es vivia a l'època va fer que els germans Vilaró decidissin traspassar la seva fàbrica i dedicar-se únicament al comerç de fusta i cotó i també en la compra d'algunes accions de diverses societats. L'any 1870, Pasqual Vilaró va morir i va ser enterrat en aquest majestuós panteó fet per un arquitecte molt reconegut que es deia Joaquim Bassegoda i Amigó, arquitecte famós per fer diverses obres a Barcelona, entre les quals va fer les cases Rocamora, que segurament molts de vosaltres coneixereu, situades al Passeig de Gràcia amb el carrer Casp. Aquest panteó destaca per les seves formes, principalment per la seva porta, que segueix la forma de l'arc ogival que ressegueix tota la façana, i també pels seus vitralls, els quals també segueixen aquesta mateixa línia i que es poden apreciar el crismó de Crist i també l'alfa i l'omega, que són símbols molt recurrents dins el món funerari perquè simbolitzen l'inici i el final del cicle de la vida. Cal destacar també aquestes dues calaveres que flanquegen la porta d'accés al panteó. Anys després, concretament el 1926, va ser enterrat aquí Jacint Torres i Reietó, el qual va ser un poeta molt reconegut a l'època, sobretot en la poesia narrativa i lírica, el qual va guanyar fins a 5 premis dels Jocs Florals. Just davant d'aquest panteó de Pasqual Vilaró tenim un altre panteó que és el del seu germà, Vicenç Vilaró, amb el qual van fundar la fàbrica de teixits.